Ho explicàvem també aquests darrers dies. Amb aquest aixecament del confinament comarcal s'espera que hi hagi més mobilitat al país i també que pugui remuntar un dels sectors principals del país, que és el turisme, almenys de moment el turisme intern. Avui a la secció d'Economia volem conèixer una nova modalitat, una alternativa al turisme clàssic. Neus Bartola, benvinguda. Doncs sí, perquè la bonança dels últims dies, aquest relaxament de les mesures, com ara deies, Marc, i a més que tenim la Setmana Santa pràcticament a tocar, està fent que cada vegada més siguin aquelles persones que busquen alguna destinació turística o algun lloc per passar-hi doncs, un parell de dies, una setmana, el que sigui. Però què és el que es busca? Doncs com ja va passar a l'inici de la pandèmia, busquem espais amplis, espais que s'apartin de les multituds. De fet, si us recorden, a l'estiu de l'any passat, a l'estiu del 2020, les cases rurals es van convertir en una de les destinacions més buscades per la majoria de catalans i catalanes. I ara, de fet, des de ja fa uns anys, una altra de les opcions o de les alternatives al turisme tradicional és l'intercanvi de cases, malgrat que sembli de pel·lícula, cada vegada està guanyant més adeptes. I aquí a la nostra demarcació, la demarcació de Tarragona, l'empresa que ofereix aquest servei i que a més és líder a nivell mundial, és Home Exchange. El intercambio de casas desde hace ya muchos años viene incrementándose bueno, en España y en realidad en todo el mundo. De hecho, fíjate que eso en el año pasado, en el 2020, y a pesar de todas las dificultades, tuvimos 10.000 miembros nuevos en la plataforma, ¿no? Entonces, es una tendencia que está en la alza. Buscamos otro tipo de turismo, ¿no? Disfrutar más y más tranquilamente el tiempo. Yo creo que esa tendencia, ese slow travel, ¿no?, que ya desde hace muchos años también se lleva sonando, corresponde claramente con el tema de l'intercanvi de casa. Des de la plataforma, de fet, diuen que el 2020 es va convertir en l'any de la consolidació de l'empresa, almenys a Espanya. De fet, Catalunya es va convertir en la destinació més buscada a nivell espanyol, amb més de 78.000 pernoctacions, en total 78.800, i d'aquestes 900 es van produir a la demarcació de Tarragona. I com ja va passar l'any passat, el turisme nacional es preveu que aquest 2021 torni a ser el rei. Ahora mismo estamos hablando de que la demanda es fundamentalmente turismo nacional. Las zonas más demandadas han sido Cataluña, Madrid, Valencia y Andalucía. Ahora en este momento se sigue manteniendo, ¿no?, digamos, ese ranking, pero ahora estamos hablando de que, bueno, el turismo el año pasado, 2020, y las previsiones que hay para 2021, estamos hablando de que es turismo fundamentalmente nacional. Incluso en Cataluña, por ejemplo, en concreto, tanto el año pasado como las previsiones para este año, de que sea turismo fundamentalmente dentro de Cataluña. I què té, doncs, aquest intercanvi de cases perquè cada vegada doncs, guanyi més adeptes? Doncs bé, que compta amb tres dels aspectes que a dia d'avui els turistes consideren indispensables a l'hora d'agafar les seves vacances. El intercambio de casas en general, es cierto que en esta época está ofreciendo una alternativa muy segura, ¿no?, y que proporciona mucha tranquilidad a las personas o a las familias que quieren viajar. ¿Por qué? Con el intercambio de casas, tú al intercambiar tu casa lo que tienes es un espacio privado para ti. O sea, no tienes espacios comunes que debas compartir con, en este caso, con otros visitantes. La rotación, digamos, que hay de invitados es muchísimo más pequeña que en un alojamiento tradicional. Y luego también el intercambio de casas te permite además bueno, alejarte totalmente, si así lo desea, de esos destinos turísticos que a día de hoy pueden estar más masificados, ¿no? En definitiva, Marc, una alternativa al turisme tradicional que, per estrany que ens sembli, ha arribat per quedar-se. La bona notícia de tot plegat és que, si volem, podem utilitzar aquest nou tipus de turisme o, si no, sempre podem anar a un hotel. Moltes gràcies, Neus Bartola.